que és una afició sofrida, que ha passat per moments difícils. Són 3 punts més, però és un partit amb connotacions especials i ja t'he dit, és una setmana que la passes d'una manera diferent, és inevitable. El derbi pot ser un rival directe al llarg de la temporada i hi ha molt de motius per intentar dur-te en aquest derbi. Rivalitat, tot el que vulguis, però dins del camp de fora i tal, jo crec que entenc que s'ha de viure com una festa i s'ha de ser exemplar. Que al final tots som mallorquins i que hem de ser exemplars, el que diu ell, representam una illa.